Besito, sí senyor. Besito, sí senyor. I l'aguantes, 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 l'aguantes. Tasca. Toma, toma suave. Yeah! Vaig amunt, fora carburador, fora light, fora transport. Yeah! Olé, tio, m'encanta, tio, perquè estava alineat i estava ben alineat, fort i laminat. Para perquè muchas gracias, si no m'autoritzen a mostrar el servicio. No l'has dañado, ¿Vols provar a rodar o què? No, segur. Es veu què? Ah, la GoPro s'ha mort, tio. Llàstima d'aterratge, tio. Que llàstima d'aterratge? No, que llàstima que s'ha mort la GoPro que no grava. Bueno, tu l'has gravat. Sí, Ah, sí. no, L'he gravat així. bueno, a veure. De fet encara estic gravant. Què has gravat? L'he deixat a millor. Sí, perquè, home, almenys el... I ara, a veure, la línia. Sí, La línia el que fa, no? Terra? Haig de deixar la terra. És una conya. I em trec els cascos perquè ja no se sent Ja no res. se sap res. Què tal? Que canya, tio? Ja, sóc molt guapo.